fatal, perquè jo crec que la caiguda del socialisme real, contràriament a el que ha fet una part de l'esquerra institucional, una altra part de l'esquerra radical i el capitalisme, no significa la fi del plantejament comunista com a alternativa de futur per a la societat. O sigui, m'ho dec que ho he explicat malament. És a dir, fins i tot diria que ha estat un alliberament per la idea del comunisme. Perquè el comunisme, en el sentit comú de la gent, s'identifica amb coses que van passar als països anomenats socialistes, i el comunisme és una idea més àmplia que ha sostingut la humanitat durant segles i que en les idees dels pares fundadors del comunisme actual, Marx, Lenin, els anarquistes d'altra banda, significa una cosa totalment diferent. Per tant, el que he dit és que sovint s'ha tirat el nen amb l'aigua bruta. Havíem de tirar l'aigua bruta, les coses que no havien funcionat, les coses que anaven malament, el despotisme d'algunes burocràcies sobre la seva població, tot això, aquesta aigua bruta l'havíem de tirar i vam tirar la idea del comunisme. Van tirar. Alguns irreductibles gals que resisteixen en un racó de la Gàl·lia no el vam tirar, però va ser majoritari. En sentit comú, avui en dia el comunisme és un gos mort per la majoria de la gent i Lenin encara més mort que encara. Per tant, el llibre està fet per defensar que l'única alternativa perquè es constitueixi una humanitat de sers humans iguals, lliures i fraternals és superar el capitalisme i avançar cap a una societat d'aquest estil. Sobre Xina, en fi, clar, el llibre és una mica eurocèntric, perquè parla de la Revolució Russa, però atenció que Rússia no és només Europa, Rússia és bastant més. I que en l'inici de les revolucions d'alliberament nacional a tot el món, la Revolució Russa va incidir positivament. O qui eren els que l'any 1948 van establir la República Popular Xinesa? Qui eren els membres dirigents de l'Exèrcit d'Alliberament Popular, que encara es diu així? Doncs eren comunistes que s'havien inspirat al Vietnam, Ho Chi Minh. O sigui, els textos de Ho Chi Minh en què està a França i llegeix textos de la Internacional Comunista i pensa que allò és en la base del plantejament del dret d'autodeterminació, de la lluita antiimperialista, de la descolonització, allò és el que portarà endavant el Vietnam. Per tant, ara, la Xina actual. Potser és la manera que té per superar el capitalisme, no sé. Hi ha moltes opinions. No sé. A veure, intento resumir 3 coses. 3, espero que siguin 3. La primera és que, al contrari de l'opció que va passar a la URSS, que la burocràcia imperant va decidir derrocar el sistema, el que quedava de socialisme allà, perquè quedava molt de socialisme, deformat, burocratitzat, etc., però hi havia la propietat col·lectiva dels mitjans de producció, etc. La burocràcia dirigent va decidir, jo he estat al Congrés del PECUS, en fi, he assistit en vivo i en directo a això i he fet la meva reflexió sobre el tema, que no vol dir que sigui la bona, és la meva. Van decidir construir-se com a nova burgesia i van expropiar els treballadors de la seva propietat. Això és el que van decidir. Una part de comunistes del PECUS, que jo n'he conegut que sí que crec que eren comunistes, no estaven d'acord amb això, però majoritàriament, en fi, van decidir això. En el cas dels xinesos, Deng Xiaoping va pensar que 2 coses, que el creixement demogràfic de Xina
portava, i el creixement econòmic, creixement democràtic així dalt, l'econòmic així o així, portava al cap de 30 anys a la misèria i a la pobresa absoluta de tota la població, que ja era molt pobra. Sí. Llavors, a pensar, necessitem industrialitzar el país, necessitem adquirir coneixement que no tenim i hem de fer una espècie de nova política econòmica com la que va defensar Lenin al final de la seva vida. En fi, això és el plantejament de Deng. Avui Xina està sent si no la primera o la segona potència mundial econòmicament. El deixar entrar el capitalisme allà ha permès que adquireixin el coneixement que no tenien, que el capitalisme els hi va portar, perquè les empreses capitalistes, si produeixen el telèfon aquest, doncs, en fi, porten aquest coneixement, i això està fent que hagi sortit de la pobresa una gran quantitat vol dir centenars de milions de persones. Això és la realitat. Això és socialisme? En fi, jo no ho crec. O sigui, la intenció era aquesta, era una bona intenció, però tu fas les coses i després resulta que, en fi, jo a vegades vull fer un regal a algú, li regalo i me'l tira pel cap, no? Una cosa són les intencions i l'altra és el resultat. Que Xina avui en dia és una potència que contrabalança l'imperialisme nord-americà, també és cert, o sigui, no es pot negar, o sigui, en fi, és així. Ara, estem a prop dels treballadors, la societat dels productors lliurement associats que deia Marx? No, és una altra cosa, O sigui, la història corre pel seu. Com els BRICS són una alternativa antiimperialista? Doncs sí, però tenen les seves contradiccions, perquè ara jo veig molta gent fent geopolítica de salon i dient que això els BRICS serà meravellós. Bueno, en fi, ens hem d'aliar amb els BRICS? Potser sí, però d'això a pensar que això és l'alliberament de la humanitat, no. A veure, a la Segona Guerra Mundial la URSS es va aliar amb un malparit que es deia Churchill, que era un genocida a la Índia i a Sud-àfrica i que era un tio, calia aliar-se perquè l'altre enemic era pitjor. Doncs ara potser potser passa això, però d'això a idealitzar aquests països, no, ja ho sé. I última, és que has plantejat dos temes que són forts. Col·lapse del capitalisme. Jo estic absolutament en contra d'aquelles teories suposadament marxistes de que el capitalisme caurà per si mateix. Quan s'han fet revolucions que han intentat establir un altre sistema ha sigut producte de la voluntat organitzada dels treballadors. Per tant, el capitalisme no col·lapsa, es canvia ell mateix per passar a la següent fase. El que sí que he dit és que el capitalisme pot portar a la fi de l'espècie humana. O sigui, que quedin garses, escarabats, porcs senglars, aquests animalons que viuen en tot, omnívors, però això per mi és un perill real. La guerra, estem a punt d'una guerra mundial, o sigui, no es queda, o sigui, per el canto un duro, si no esclata, les guerres a tot el món per aconseguir matèries primeres, per continuar expoliant, el tema del col·lapse ecològic, en fi, tot això. Llavors, contra la idea de Jameson de que és més difícil imaginar el fi del capitalisme que no el fi de la humanitat, em sembla que era així, ho deia així, jo penso que hem d'imaginar la fi del capitalisme i ens hem d'organitzar i hem de treballar-hi. Perquè si no ens hi corre, bueno, la meva no, perquè a mi em queden 2 telediaris, però les noves generacions sí que. I després el tema de la República Socialista Soviètica.
En l'últim capítol, els darrers combats de Lenin, explico una de les coses, un dels darrers combats, va fer diversos combats, estava malalt, estava fet pols, 1922, en fi, estava ja l'home, tenia de descansar més que treballar, però continuava obsessionat amb... Un dels temes va ser la qüestió nacional. Això està explicat una mica en el darrer capítol i també en el capítol sobre la qüestió nacional, que està abans, que no me'n recordo quin número és, però és igual. Quan compreu el llibre ja sabreu quin número és. El capítol 3. Lenin va ser un fervent combatent contra el nacionalisme gran rus. Un fervent combatent contra això, contra el xovinisme de gran nació dels russos que havien conquerit el país més gran, el que ara es diu que és el país més gran del món, a l'època de la URSS era encara més gran, imposant el domini no és només de les classes dominants russes, sinó també dels nacionals grans russos, un gran rus, no? Això és permanent a la seva obra. Amb això s'enfronta a molta gent. Entre altres coses, combat les idees de l'aristocràcia obrera socialdemòcrata que anava a treballar a les repúbliques asiàtiques i que allà es comportava com un colonitzador, com els socialdemòcrates francesos a Argèlia. És una denúncia permanent a les seves obres i per mi és una lliçó de com un rus, encara que tenia alguna barreja calbuca o alguna així, per això els ulls aquells vermella, no? que se li veuen, no? Però com un rus de cultura, a més de cultura molt occidental, que s'ha format, o sigui, que té una visió del món, té aquesta concepció tan anticolonial i antiimperialista. I això es nota en la discussió de la Constitució, de la segona Constitució, perquè la primera és de 1918, és una cosa provisional, no? Però la segona Constitució que s'està fent a finals de l'any 22, en la que Stalin, no té res, no em fico en tu, proposava que el nou estat socialista es digués República Federal Soviètica de Rússia. No sé si l'ordre de les paraules és aquest. I ell proposa i guanya, estant supermalalt, però no perquè fos Superman, sinó perquè li tenia molt de respecte, que l'assumpte es digués Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques i que la Constitució inclogués el dret d'autodeterminació, és a dir, el dret a separar-se. Tenia dos sentits. Un, lluitar contra aquest socialisme opressor també, no? Aquesta socialdemocràcia, aquesta aristocràcia obrera, i segon, perquè encara estava pensant que hi haurien altres revolucions a Occident i altres repúbliques socialistes soviètiques s'unirien en aquella. Encara estava pensant en el criteri de la revolució mundial, que per desgràcia no es va produir. Aquest és el pensament de Lenin. Per mi, hi ha gent que li pot semblar fatal, per exemple a Putin li sembla fatal. Potser és un error, un i l'altre. Sí, no, això, les opinions, en fi, són lliures. A mi em sembla que segurament si s'hagués seguit aquest criteri autènticament internacionalista, no nacionalista, com diuen els nacionalistes, sinó internacionalista, potser algunes coses també haguessin anat millor. Però com que no ha passat, doncs, bueno, ens quedem cada un en la nostra opinió i ho deixem aquí. Però, bueno, en fi, en el llibre trobaràs les dades sobre aquest debat.